Per una altra banda, la Il·lustració i les seves idees es materialitzaren en l'àmbit polític i social en les revolucions burgeses o liberals de finals del segle XVIII i primera meitat del segle XIX, que donaren lloc als primers sistemes polítics liberals i parlamentaris. Així, la Il·lustració va influir poderosament en el procés d'independència dels Estats Units o Revolució Americana i la primera Constitució escrita de la història dels Estats Units, 1787, en la Revolució Francesa, 1789, en el procés d'independència de les colònies espanyoles d'Hispanoamèrica, 1808-1826, i en les primeres declaracions de drets humans. El pensament de la Il·lustració durant el segle XVIII va trobar a França l'entorn social i cultural adequat per la seva difusió i expansió. La seva crítica de les bases socials de l'antic règim va rebre el suport de la burgesia, grup social poderós econòmicament, però que formava part del tercer estat o poble sense reconeixement polític i social de la seva riquesa econòmica, però també de sectors intel·lectuals, dels estaments privilegiats, de la noblesa i el clero, favorables a un canvi social, tot i que eren una minoria. L'antic règim i la monarquia absoluta estaven sent posats en qüestió per la Il·lustració.